Hola. Bon dia, Claudi. Sóc la Bruna. Bon dia, Bruna. Mira, tinc un dubte, que potser sigui un gran problema per mi. Em pots ajudar, si us plau? Sí, per descomptat, digues. A l'escola de postgrau em va comentar que, per decret, he de publicar la meva tesi en obert. Doncs resulta que he fet la tesi per compendi d'articles i ara no tinc clar que la pugui dipositar al repositori de la universitat. Mare meva, si no la puc dipositar serà un desastre per mi. Digue'm que tens una solució, si us plau. No pateixis, Bruna, sí que la tenim. Per poder complir amb el requeriment de dipòsit en obert de la teva tesi per compendi d'articles, és necessari que sàpigues si has cedit cap dret o no a l'editor de la revista on has publicat i sota quines condicions s'han publicat els teus articles. Moltíssimes gràcies, Claudi. No sé què faria sense tu. De res, Bruna. Ja saps, sempre que ho necessitis pots comptar amb nosaltres a la biblioteca. Gràcies. Adéu. Adéu.